I ara passem a la presentació de les comunicacions d'aquesta sessió. Avui tenim una sessió de doble relator. La relatora, la Núria Bosó, la directora de l'Arxiu Històric de la Ciutat de Barcelona, que farà de relatora de les comunicacions presentades referents a tota la part de documentació que hem tractat amb la primera ponència d'aquest matí. Molt bé, gràcies, Xavier. Bé, s'han presentat 3 comunicacions relacionades amb fons documentals i amb arxius. La primera que us presentaré es titula La febre groga de 1821 als fons i col·leccions de l'Arxiu Històric de la Ciutat de Barcelona i ha estat elaborada per la Lisa Cano, l'Oriol Calvet, la Mònica Callejón, la Carme Montaner i la Sandra Valentín, que són treballadors professionals de l'Arxiu Històric de la ciutat. Aquesta comunicació té el seu origen en el bicentenari de l'epidèmia de febre groga que a partir de 1821 succeeix a Barcelona i es va pensar en elaborar una guia temàtica sobre aquesta epidèmia a partir de la documentació conservada en aquest arxiu i que properament es podrà consultar a través de la web del propi arxiu. En primer lloc, s'acompanya d'una cronologia dels fets i d'una explicació de les actuacions principals del govern municipal, com poden ser les mesures organitzatives, les accions sanitàries, infraestructures, mitjans assistencials i també com va estar la comunicació als ciutadans per tal de poder introduir el lector en la temàtica. A més, totes les pàgines s'han il·lustrat amb imatges de documents que ajuden a comprendre i a documentar els fets que s'expliquen. La part central d'aquesta guia, evidentment, és la pròpia guia de fons i s'ha organitzat segons la tipologia dels documents conservats a l'Arxiu Històric, és a dir, fons documentals, fons d'hemeroteca, premsa i revistes i biblioteca. Sempre que ha estat possible s'ha fet un enllaç al document original perquè el lector pugui accedir-hi. I per fer el buidat s'ha partit dels instruments de descripció existents, però també s'ha fet comprovacions dels registres identificats amb les fonts originals i finalment s'han buidat també algunes fonts originals. I específicament s'han tractat pel que fa a la documentació d'arxius els fons del Consell de Cent i Ajuntament Modern i principalment les sèries d'acords, bans i altres impresos, així com els acords de sanitat i els diversos de sanitat. També fons personals i institucionals, les col·leccions de fons textuals i també la col·lecció d'àmbit de gràfics, com hem comentat al principi. Pel que fa a la biblioteca, trobaran informació sobre assajos sobre l'epidèmia coetànies als fets, capítols d'obres col·lectives que parlen sobre aquesta temàtica o separates d'articles de publicacions periòdiques o capítols de llibres. I pel que fa a l'hemeroteca, també els diaris coetanis dels fets, Diario de Barcelona, i també un buidat d'articles de diaris sobre la febre groga de 1821, a més d'articles de revistes d'àmbits temàtics sobre la medicina, sanitat, salut pública o higiene del segle XIX i articles de revistes de història dels segles XIX i XX. A més d'una selecció de revistes també d'història, medicina o altre tipus d'informació que poden ser d'utilitat per fer algun tipus de recerca. Tota aquesta documentació, com ja hem dit, està pensada per qualsevol investigador que tingui ganes d'aprofundir en aquesta epidèmia de febre groga. Pel que fa a la segona comunicació, es tracta de la presentada per Olga García Cruz i Anabel Cañabate Martínez, que són tècniques de la secció d'Arxiu i Gestió Documental de la Diputació de Barcelona, que ens presenten la comunicació als fons de la Casa de Maternitat, fons documentals de l'Arxiu General de la Diputació de Barcelona per a l'estudi de l'activitat sanitària i benèfica. En primer lloc,
ens presenten l'objectiu principal és preservar, presentar i posar en valor els fons documentals de la Casa de Maternitat entre els anys 1853 i 1987, que és el resultat de l'activitat sanitària de beneficència que va dur a terme la Diputació de Barcelona durant aquest període i que actualment estan conservats a l'Arxiu General de la Diputació de Barcelona. També es pretén amb aquesta comunicació oferir als investigadors noves línies d'investigació i recerca i sobretot també reivindicar la funció social i el paper de reparació social que tenen els arxius, la seva rellevància com a font primària d'informació i la necessitat de preservar i conservar els documents per garantir l'accés a la documentació i a la informació. La comunicació s'estructura en 3 parts. La primera part ens expliquen les funcions des de 1812 que s'atribueixen a les diputacions en matèria de beneficència i sanitat, amb la participació en la gestió d'establiments benèfics, entre els quals s'inclouen els dedicats a la maternitat. A més, també presenta les funcions i la tipologia de documents conservats a l'Arxiu General de la Diputació. En segon lloc, que seria el tema central de la seva comunicació, ens exposen i analitzen la documentació del fons documental de la Casa de Maternitat, que s'estructura en 2 àmbits de gestió, l'institucional, amb la creació i funcionament de la Casa de Maternitat, i l'atenció hospitalària al servei de l'assistència i cura de nadons i infants nascuts o ingressats a la Casa de Maternitat. I en últim lloc, ens presenten unes conclusions sobre l'interès i possibles camps d'ús de fonts presentades. Igualment, ens apunten alguns possibles temes d'estudi a partir d'aquests fons documentals, com per exemple la reconstrucció d'una part de la història social i política i l'evolució de la societat barcelonina de mitjans del segle XIX i segle XX sobre l'assistència benèfica, l'anàlisi de la situació social i les circumstàncies de vida de les dones, infants, metges, personal assistencial, pedagogs, arquitectes i tots els protagonistes que van crear i sustentar i habitar la Casa de Maternitat, l'anàlisi d'una situació sanitària de salubritat en el marc de les corrents higienistes que van permetre una millora de les condicions de les mares i els nens que van passar per la Casa de Maternitat, el coneixement i la posada en valor d'un patrimoni públic resultant de la suma de necessitats de solucions aportades i de vivències dels usuaris del recinte, o també el coneixement i la posada en valor d'un patrimoni arquitectònic i artístic de gran qualitat en un espai públic enjardinat a disposició de la ciutadania des de 1996. Bé, tot plegat, propiciant així el coneixement i l'anàlisi de fonts primàries que permetin als investigadors conèixer la informació i posar en valor la institució de la Casa de Maternitat. La tercera comunicació és la presentada per Patrícia Lloberes i Pujol, que és la responsable de gestió documental i arxiu del Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya, que ens presenta la comunicació als fons documentals de les clíniques privades a Barcelona a l'Arxiu Central Administratiu del Departament de Salut. En primer lloc, l'objectiu principal d'aquesta comunicació és posar en valor els expedients d'obertura i funcionament de clíniques privades custodiats a aquest Arxiu Central Administratiu del Departament de Salut de la Generalitat i les tasques que els arxivers han realitzat i realitzen per facilitar la informació i l'ús d'aquesta documentació, sobretot en els casos de nens robats. L'origen el trobem al 1977 amb el restabliment de la Generalitat de Catalunya i la creació del Departament de Sanitat i Assistència Social, que entre les competències transferides de l'Estat destaquen l'autorització, funcionament, modificació, tancament o baixa dels centres sanitaris i sociosanitaris.
Des de la Jefatura Provincial de Sanitat els hi transfereixen 112 expedients d'aquests centres sanitaris, 85 de la resta de Catalunya i 24 de les Illes Balears, entre 1948 i 1980. Cal dir que la majoria de clíniques privades i la demarcació eren de Barcelona, algunes ja no existien o havien cessat la seva activitat. Els expedients contenen documents administratius de gestions del centre, autoritzacions, inspeccions, informes, denúncies, fotografies. Afegir que l'any 2001, al tractar-se de documentació de conservació permanent i seguint les línies de treball de la pròpia Organització Arxivística de Catalunya, al tractar-se de documentació de conservació permanent, es traslladen a l'Arxiu Nacional de Catalunya. El 2006, a l'arxiu també ingressa 15 fons més d'històries clíniques de centres sanitaris que també havien cessat la seva activitat. L'autora també ens explica i ens remarca que fins l'any 2000 no era obligatòria la conservació de les històries clíniques dels pacients i en molts casos per aquest motiu no s'han conservat els anteriors a aquesta data. A causa de l'alarma social que va generar en els mitjans de comunicació el tema dels nens robats, es va veure la necessitat de conservar les dates de naixement relacionades amb la filiació de la mare i és a partir d'aquest moment que fa també obligatori conservar-ho dins de les històries clíniques. Bé, dir que a l'arxiu hi arriben peticions d'informació d'afectats en relació als nens robats, com poden ser mares als quals se'ls havia mort el nadó al néixer o de fills adoptats o peticions de la Fiscalia sobre possibles nens robats. La informació no sempre és fàcil de localitzar perquè està molt dispersa o, com hem dit, fins i tot no existeix o ha desaparegut i per aquest motiu els arxivers van iniciar una tasca de recerca per ajudar a totes les persones interessades en aquesta temàtica. Fruit d'aquesta recerca és un treball consistent en una llista de centres sanitaris amb telèfons de contacte on es custodien les històries clíniques per poder adreçar convenientment a aquestes persones interessades. Alguns exemples d'èxit els tenen, per exemple, a la documentació de la Clínica Santa Madrona, que es van localitzar les seves històries clíniques, un total de 264 toms, que estan conservats a la Fundació La Caixa i que quan reben una sol·licitud d'una història clínica d'aquesta clínica, adrecen a la persona interessada a l'assessoria jurídica de la Fundació La Caixa que els facilita la consulta com interessats. I a partir del 2021 van ingressar a l'arxiu 42.000 històries clíniques de la Clínica Nostra Senyora de Lourdes, també llibres d'ingrés i d'altes i sobretot els serveis a maternitat. Com a conclusió, podem dir que l'Arxiu Central Administratiu de Salut exerceix una funció social posant a disposició dels interessats la documentació que els permet garantir els seus drets i preservar la memòria històrica. Fins aquí. Molt bé, doncs agafo jo la continuació i en aquest cas em toca a mi presentar 12 comunicacions. Ja vam dir el primer dia que l'èxit d'acceptació en la comunitat científica, diguem-ho així, historiogràfica o històrica, ens va sorprendre fins i tot i, per tant, per exemple, amb aquesta sessió corresponent, més o menys, any més, deseny i més, deseny i menys, 1800-1880, correspondrien, o almenys així les vam assignat, 12 comunicacions presentades que complementarien amb aspectes concrets les visions més globals de les ponències. Ja veuran que són totes unes comunicacions molt interessants. Per tant, em trobo amb 3 dificultats, al qual apel·lo a la seva comprensió. Primer, cal fer justícia a les comunicacions i als comunicants. Són gent que han presentat una feina i que és només aquest mitjà el que podem tenir per exposar-la més enllà del llibret de resums i, evidentment, la posterior publicació. Però almenys pels dies del Congrés ho fem amb aquesta modalitat. Fer aquesta presentació de manera prou dinàmica
mica perquè vostès no perdin l'atenció, els i les comunicants no s'ho mereixen, i ajustar-me el temps assignat en el programa del Congrés, o sigui, deixar prous minuts per un possible debat posterior o preguntes que vulguin formular a ponents o a comunicants. Per tant, encomanem-nos tots plegats a Sant Pere i Miquel i que Capmany hi faci més que nosaltres. La primera comunicació és de... Next? És així? No sé si ho faig jo o ho feu vosaltres, però... Vale, perfecte. El servei domèstic de l'Hospital de la Santa Creu entre 1800 i 1860 de la Tura Tussell i la Torre del grup de recerca i treball Institucions i Gènere Universitat de Barcelona. Ella parteix d'un punt de partida. Gran part dels estudis sobre el treball als hospitals i centres assistencials s'han basat sempre o gairebé sempre en les professions facultatives, metges, infermers, farmàcia, sovint obviant altres treballadors que són encarregats de la realització quotidiana del treball domèstic. Per tant, l'objectiu d'aquesta comunicació és precisament estudiar des de la perspectiva de la història del treball el treball i el servei domèstic en les institucions assistencials de Barcelona amb l'exemple de l'Hospital de la Santa Creu. Desenvolupa el seu estudi i arriba a unes conclusions que són les que els exposo a vostès ara immediatament. L'assistència als malalts a l'hospital va ser administrada per religiosos que entenien la seva tasca com una part més de la seva vida consagrada. Això no va evitar, però, que un conjunt de treballadors seglars seguissin al servei de l'hospital desenvolupant tant tasques domèstiques diverses com cures auxiliars. El personal laic va seguir sent numèricament rellevant i el seu treball va ser indispensable. De tal manera que la cuina, la neteja, la bugada, l'alimentació i la cura dels expòsits i l'atenció bàsica dels asilats es va desenvolupar de forma majoritària per serveis assalariats. Hi ha una prevalença d'una divisió sexual en l'assistència dels asilats. Se segueixen contractant servents homes, a diferència del que succeïa en les cases particulars de Barcelona. Homes que, a més, percebien uns salaris majors que els de les seves companyes, tot i desenvolupar les mateixes tasques. En els departaments sense contacte amb els assistits, la mà d'obra seria exclusivament femenina, parlem de cuineres, bugaderes, etc., i també la cura dels expòsits. Els servents de l'hospital percebrien una part important del salari en espècie, l'allotjament, la manutenció i algunes peces de roba, i les remuneracions premiaven les ocupacions més qualificades i específiques, bugaderes i enterramorts, per exemple, així com el treball de cures, serventes dels diferents departaments assistencials, enfront del treball merament domèstic, com podien ser cuineres o porteres. La segona comunicació d'aquesta sessió, molt interessant, és informació, debats i polèmiques en el seguiment de l'epidèmia de febre groga del 1821 a la premsa de Barcelona. El seu autor és en Raimon Socarrats Riera, de la Universitat Autònoma de Barcelona. Té per objectiu analitzar el transcurs de l'epidèmia i copsar allò que preocupava les institucions i els ciutadans que hi escrivien. I quines fonts utilitza? Doncs premsa diària, revistes periòdiques, opuscles de metges i opuscles de l'Ajuntament. Els apartats que tracta, la situació sanitària de la ciutat, parla d'infraestructures obsoletes, de manca de recursos, l'abandó de la ciutat, això ha sortit en altres moments en aquest congrés, d'autoritats, classes privilegiades i altres, l'establiment d'un cordó sanitari, en el moment de l'auge de l'epidèmia, els episodis de misèria, de delinqüència, contràriament també de caritat per part de l'Església, els intents de treure la gent sana als afores i l'establiment que queda consciència que és una malaltia incerta. Infecció o contagi, planteja els dos bàndols que hi havia en aquell moment. Els contagionistes, això dels istes no és de fa 4 dies pas, els contagionistes, partidaris de l'origen exòtic de la malaltia i de la seva propagació per contagi entre persones, i els infeccionistes, que defensaven que la malaltia era d'origen local i vinculada al mal estat higiènic de la ciutat i la meteorologia poc propícia. Pel que fa a l'epidèmia de febre groga del 1821 a Barcelona, fets destacables i que consti que he dit 1821, no 2021.
Els dubtes dels governants sobre les mesures a prendre i com comunicar-les, el pànic de la ciutadania davant les morts, la indignació de la ciutadania per la poca comunicació i la incoherència de les mesures preses per als qui governaven, dubtes davant de les mesures de confinament, incapacitat de fer un recompte fidel del nombre de morts, disputes entre professionals sanitaris sobre l'origen i naturalesa de la malaltia i com enfrontar-la, desaparició de l'activitat econòmica, atur, pobresa, augment de preus, ocupació de locals, violència als carrers, necessitat de recórrer a la caritat per solucionar problemes de supervivència i la insolidaritat de rics versus pobres i entre poblacions afectades i no afectades. La tercera comunicació és de la historiadora Pilar López Guallar i el seu títol és La epidemia de cólera de 1854 en Barcelona a través del Registro Civil de Defunciones. El seu punt de partida és que aquesta segona epidèmia, la de 1854, interessa perquè, essent la més greu de les 4 que va patir Barcelona, 34, 54, 65 i 84, segle XIX, aguditza els trets endèmics de la mortalitat del segle XIX, interfereix en l'esdevenir de la població urbana durant el seu cicle de major creixement relatiu d'aquell segle i desvela, posa a la llum, la naturalesa dels conflictes que es van manifestar durant la Revolució de Juliol d'aquell mateix any. Pilar López Guallar elabora tot un estudi demogràfic realitzat a partir dels llibres d'actes de defuncions del registre civil. És una comunicació de la qual sembla que ja ha entregat fins i tot ja el text definitiu amb una profusió de gràfics i de taules que m'agradaria poder-los exposar i ensenyar, però que evidentment el temps és el temps. Una gràfica de decessos per any entre 1848 i 1860. En el llibre de resums troben la conclusió a la que arriba en cada gràfic. Un gràfic de decessos per mesos entre 1850 i el 55. Un gràfic de morts per dia des de l'1 d'agost fins al 9 d'octubre del 54, mostrant el decurs de l'epidèmia. Un gràfic de morts per causa de mort en els domicilis i en les institucions. I també té tota una part en aquesta comunicació en què parla de la distribució territorial de la mortalitat epidèmica. I com ho fa? Doncs ho fa elaborant un mapa a partir dels plànols Garriga i Roca, dels quarterons, situant els 4.279 òbits a domicili allà en l'adreça que consta en el registre civil, distingint entre els òbits per còlera o causa assimilable i els que no especifiquen la causa de mort o l'atribueixen a altres causes, etc. I després, en un segon pas, es calculen les taxes de mortalitat per cada illa de cases, per cada 100 habitants, d'acord amb els que es tenia el 1859, quan els empadronats a la ciutat i als suburbis sumaven 163.006. Per tant, el resultat d'aquests passos es representen dos mapes que també es poden veure, que són un mapa d'òbits per casa i illa i un mapa d'òbits per barri. A partir d'aquí elabora una sèrie de gràfics respecte a l'afectació social, sobre la relació del número de decessos durant l'epidèmia enfront a la mitjana anual de morts entre 1848 i 49, una piràmide d'edats dels morts i un gràfic final d'òbits segons la professió. També molt interessant la quarta comunicació, ja veuen que estic entusiasmats amb totes elles, titulada botonet, La bogeria i la mort del gos, els plans d'evacuació hospitalària en temps del còlera en dos manicomis catalans, Barcelona 1855 i Sant Boi 1885. Els seus autors són Iván Sánchez Moreno, Jaume Castanyer, Elena Serrano, Alicia Fernández i Victoria Setkovski, que formen part del grup d'història de Nou Barris. Quin és l'objectiu? Revisar les mesures d'atenció, prevenció i evacuació, tant de la població civil com també dels malalts mentals, ingressats sota règim manicomial a Barcelona durant les onades de còlera que va assetjar la ciutat al llarg de tot el segle XIX, 1832-35, 1853-56, 1865, 1884. Una comunicació que s'estructura en dues parts. La primera vol oferir una mirada general sobre els plans sanitaris que van condicionar la vida urbana amb la finalitat de reduir els riscos de contagi entre la població. La segona part, de manera més particular, aquesta segona part del treball es centra en l'anàlisi dels dos estudis de cas marcats en l'àmbit sanitari. D'una banda, les mesures d'evacuació que es van dur a terme al Departament d'Urats de l'Hospital de la Santa Creu durant l'estiu del 1855 i, com a contrast, es compara amb els fets que van esdevenir l'any 1885
al manicomi de Sant Boi de Llobregat, situat als afores de Barcelona, com vostès saben. 3 aspectes. El treball revisa qüestions com el tractament diferencial que van rebre els pacients segons la condició social i el tipus de pensionat que pagaven, les divergències entre les decisions administratives i l'actuació d'alguns membres del cos sanitari, així com les deficiències en nombre de recursos i personal, factors que van condicionar amb escreix la quarantena dels malalts mentals. En segon lloc, el treball evidencia la manca d'un pla específic de prevenció per tal d'evitar la propagació del còlera entre la població manicomial a Barcelona durant el segle XIX i, malgrat l'interès que suscitava l'estudi dels seus efectes sobre la ciutadania, el cert és que va ser nul·la la prevenció de mesures contra el còlera en els manicomis analitzats. Arribat a punt de fer la 5a, aquí és on tinc jo marcat que he de fer una pausa perquè vostès també respirin. Jo bec una mica d'aigua i enfrontem unes altres més. La 5a comunicació, les afectacions de l'epidèmia de febre groga de 1870 en les relacions de treball i en el desenvolupament de les infraestructures del Port de Barcelona. Una comunicació molt interessant, de Jordi Barth de la Universitat de Barcelona. Quin és el punt de partida? L'any 1870 el Port de Barcelona patia problemes de congestió i de seguretat. Era poc més que una rada oberta sense les dimensions necessàries per acollir els nombrosos vaixells que hi arribaven i sense les condicions adequades per garantir-ne la seguretat quan es donaven determinades condicions de vent. Era una infraestructura obsoleta que, malgrat diversos intents, no s'havia aconseguit enderrocar. L'agost de 1870, com vostès ja saben, va esclatar una epidèmia de febre groga a Barcelona. L'entrada de la malaltia a la ciutat es va produir pel port. L'actitud negligent de la sanitat marítima i l'excepció d'alguna de les normes de sanitat marítima pel que fa als vaixells de vapor i, en general, les infraccions a la legislació vigent, tot plegat va fer que la malaltia s'estengués. L'epidèmia va afectar el port en 2 aspectes fonamentals. D'una banda, en el tancament d'aquest, una part de les activitats de càrrega i descàrrega es van desplaçar a la platja de Badalona i a la de la Mar Vella i es va recomanar el desviament dels vaixells cap a Tarragona. I d'altra banda, es va decidir la destrucció del poc conegut moll de la fusta que s'havia construït feia uns pocs anys per ampliar la superfície operativa al moll que patia de grans estretors i congestió. Quan l'epidèmia va remetre, es va reprendre la construcció del port amb una força com no havia tingut fins aleshores. Les argumentacions relacionades amb la salut pública es van incorporar a altres raons de caire econòmic per afavorir la demolició de l'andana alta del port, el principal obstacle al creixement i a la modernització del mateix port. Es pot concloure, per tant, que la febre groga va tenir un efecte catalitzador per tractar de resoldre definitivament els problemes d'insuficiència estructural que el port havia tingut. Una altra comunicació molt interessant és la titulada El gran establecimiento terápico funcional del doctor Nunell i Terrada. La seva autora és la Eire Payán Jiménez, en aquest cas tutoritzada o dirigida la recerca per nosaltres des de barquinona.cat. Quin és l'objectiu? Donar a conèixer el gran establecimiento terápico funcional del doctor Eusebi Nunell i Terrada i la importància que va tenir en un context d'innovació i investigació científica on la cura de la salut començava a tenir un paper preponderant dins la societat de la Barcelona de finals del segle XIX. L'establiment, un dels primers de tipus balneàric amb tractaments d'hidroteràpia durant l'època de la restauració borbònica, es presentava a si mateix, a més amb una publicitat força ostentosa, com un centre luxós dedicat a l'experimentació terapèutica innovadora on es van desenvolupar i aplicar tractaments fisioterapèutics i tècniques com i ara que no prengui jo mal, cinesioteràpia, hidroteràpia, electroteràpia o la gimnàstica mèdica, realitzades a través d'estudis sobre mecànica aplicada, hidràulica o termologia, buscant el benestar a través de l'experimentació terapèutica i la fisiologia experimental. O sigui, la curació a través de tècniques d'electroteràpia i hidroteràpia sustentades en una maquinària mèdica que utilitzava l'electricitat i l'aigua com a mètode teràpic per a la sanació del cos. I aquí trobem des de pràctiques que ens venen d'època romana pel que fa a aigües termals fins a aplicació de corrents elèctrics o banys d'aigua amb un component que vam acabar deduint, o va acabar deduint la Eire Payán, que en el fons estàvem parlant d'aigua ras.
Aquest establecimiento teràpico-funcional estava situat al jardí de la Reial Acadèmia de les Ciències i Arts de Barcelona. Per tant, si algun dia vostès van al teatre, al Poliorama, deuen fer un musical en català o en castellà avui en dia, doncs resulta que quan se sentin a la platea vostès estaran situats just on hi havia el Centro Teràpico-Funcional, ja que estava ubicat on actualment hi ha el Poliorama. L'autora destaca com un establiment d'aquestes pràctiques terapèutiques estava dins d'un terreny que era propietat de la Reial Acadèmia de Ciències i Arts. Per tant, això també volia dir alguna cosa. En aquesta comunicació també es tracta sobre la figura del doctor Eusebi Nonell i Torrada, i ara aquí faig una qüestió inversa, en lloc de vostès poder formular una pregunta a l'autora, i jo com el seu director de recerca els hi faig a vostès, si algú sap informació sobre l'Eusebi Nonell i Torrada, la Ere Payán li agrairà perquè va com boja intentant buscar alguna cosa sobre aquest senyor i hem trobat molt poques dades. La comunicació parlarà sobre les diverses seus que va tenir el seu establiment, la seva edificació als darreres de la Reial Acadèmia, els diversos espais del centre i les teràpies que s'hi desenvolupaven, aportant uns plànols inèdits localitzats a l'arxiu de protocols on hi ha les 3 plantes de l'edifici amb tots els seus espais assenyalats. Passem a la 7a comunicació, molt interessant, d'Eduard Page Campos, historiador, Higienisme i salut a la Barcelona del segle XIX, la geografia moral de la ciutat i el cas de la Barceloneta. A través de la consulta de diferents fonts que inclouen a nivell qualitatiu la premsa vuitcentista de la ciutat, diferents publicacions mèdiques contemporànies, les obres d'observadors socials i el fons de governació de l'Ajuntament de Barcelona, i a nivell quantitatiu el registre de defuncions del registre civil de la ciutat, Eduard Page en aquesta comunicació estudia com el nou marc ideològic de l'higienisme va modelar les mirades que els estrats socials lligats a la medicina i les ciències socials van tenir sobre la Barceloneta i la seva població. Especialment pretén tractar el sorgiment i difusió d'unes noves idees associades amb el districte a partir del darrer terç del XIX, nocions de brutícia, insalubritat, amoralitat, incivisme, que suposaven un notable canvi qualitatiu amb les preocupacions que al voltant del districte dominaven a mitjans del segle. Per últim, analitza l'actuació que, guiada pel bastiment ideològic de l'higienisme, va desplegar l'autoritat municipal envers el districte en matèria de salut pública. Aquí sí que em permeto, no sé si ell hi és present, però si és, potser que després, en el moment de conversa i debat, si pot exposar una de les conclusions a les que ha arribat, doncs també li agrairia. La 8a comunicació, molt interessant, a mi em fa una especial il·lusió presentar-la a nivell personal. És de l'historiador Ramon Grau Fernández, historiador de Barcelona i, com vostès saben, ànima de més de la meitat d'edicions anteriors d'aquests congressos d'història de Barcelona. L'objectiu d'aquesta comunicació és examinar 4 paradoxes, 4 aspectes paradoxals de les actuacions d'Ildefons Cerdà i posar en relleu que la seva proposta de baixes densitats per al futur hàbitat de Barcelona obeïa a motivacions conjunturals i obrir la porta a considerar que, no obstant això, conté elements de reflexió profitosos encara. Primera paradoxa. Cerdà presenta el desembre de 1855 un avantprojecte urbanístic per Barcelona que atribueix a les altes densitats el fort impacte local de l'epidèmia de còlera de 1854 i proposa una inusitada rebaixa de les densitats urbanes per orejar millor els habitatges, concretada, com vostès ja saben, extremant uns càlculs emparats en la teoria dels miasmes. Ara bé, la recepta és aplicada només al futur Eixample, deixant, per tant, sense solució directa, amb tots aquests mals detectats, amb l'espai ja urbanitzat. D'altra banda, l'esbós gràfic de la futura ciutat, inclòs en la presentació, no conté cap indicació sobre l'hàbitat i es limita a prefigurar les grans connexions viàries entre el nucli urbà i els pobles i suburbis del Pla. Segona paradoxa. La dissociació entre memòria i plànol s'incrementa en el projecte definitiu de 1859, on la plasmació cartogràfica que concreta l'ideal higienista en l'espai destinat a l'Eixample no queda justificada en una memòria que, per altra banda, és molt extensa i amb un atles d'il·lustracions no sempre rellevants. La tercera paradoxa, aquest projecte de 1859 afegeix un pla per a la reforma interior, però l'aborda sols obrint 3 avingudes que travessen sense contemplacions la massa edificada.
Però, en canvi, la memòria mostra l'interès de Cerdà per les condicions higièniques en la ciutat heretada, amb una gran recopilació de dades estadístiques que serà encara, i vostès ja ho saben, incrementada i aprofundida a la teoria general de la urbanizació, que arriba a incorporar fins i tot dades de l'epidèmia de còlera del 65. I la quarta paradoxa, l'aprovació definitiva del projecte d'Eixample i reforma de Cerdà a final de maig de 1860 es refereix sols a la trama viària i no al farciment de les mansanes redundants. No es pot imputar una restricció que deixa fora l'objectiu higienista a l'autor del plànol, però aquest assumeix la responsabilitat personal, tot seguit, quan s'encarrega de parcel·lar les mansanes de propietat estatal que ocupen el lloc de les antigues fortificacions i dibuixar els lots vendibles, pressuposant la construcció en tots els fronts de cada illa. És poc dubtós, diu l'autor, que l'aplicació d'aquesta fórmula en els espais de l'Eixample més atractius per la seva contigüitat al vell nucli urbà hagué d'exercir una funció pedagògica entre la col·lectivitat dels inversors i propietaris de solars a tota la rodalia de Barcelona. En tot cas, si volen més matisos sobre la seva reflexió, en Ramon Grau avui el tenim aquí a la sala. Abans d'entrar a la novena i, per tant, entomar les 4 últimes, torno a fer una pausa pels anuncis, beco una mica d'aigua, vostès agafen aire. L'actuació de la Casa de Caritat i la Casa de Maternitat de Barcelona davant les grans epidèmies dels segles XIX i XX. Els seus autors, Joan Xavier Quintana Segalà i Dolors Ribas Lozano, tècnics de la secció d'Arxiu i Gestió Documental de la Diputació de Barcelona. Aquesta comunicació es presenta com una introducció per conèixer l'actuació de la Casa de Caritat i la Casa de Maternitat per fer front a 4 epidèmies del segle XIX i XX. La febre groga del 21, el còlera del 34, el còlera del 85 i la grip de 1918. Permet conèixer l'organització, mesures de prevenció, mitjans, contagis, personal i l'ajuda rebuda per les autoritats del moment. No entraré a desgranar l'activitat d'una i altra institució en aquestes 4 epidèmies, perquè primera no he sabut com resumir-ho i segona se'ns faria massa llarg, però ho tenen en el llibret de resums. Els autors, per a les 4 crisis i les 2 institucions, tracten i proposen com a línies d'estudi ampliables futures a partir de tota la documentació conservada sobre elles en l'Arxiu General de la Diputació de Barcelona, l'administració, els acords de les juntes i la seva relació amb les administracions de l'època, l'organització del personal i salaris, els diferents departaments, reformes i millores en la gestió, l'estudi de l'evolució de les epidèmies, la comptabilitat, etc. En segon terme, les pròpies instal·lacions, o millor dit, les instal·lacions mateixes. El servei que es disposen per atendre a tots els asilats, l'evolució de la medicina, les malalties i el seu tractament, els mitjans i el material mèdic, etc. I, finalment, una altra línia de possible recerca amb tot aquest fons documental existent són els propis asilats, lògicament. L'entrada i organització dels asilats en els seus respectius centres, activitats, educació, alimentació, indumentària, higiene, etc. La 10a comunicació, molt interessant, es titula Salut i alimentació de la classe obrera a Barcelona 1856-1920, disparitats socials i de gènere. Els seus autors són la Cristina Borderies, de la Universitat de Barcelona, i en Xavier Cussó, de la Universitat Autònoma de Barcelona. L'objectiu d'aquest estudi a llarg termini és determinar, d'una banda, la capacitat d'una unitat familiar obrera barcelonina de referència que formulen integrada per un matrimoni d'entre 30 i 40 anys, 2 fills petits d'entre 5 a 9 anys, de la capacitat d'aquesta unitat familiar de cobrir amb els seus ingressos, per tant, el salari del cap de família i eventualment el de la seva dona, el pressupost familiar basat en la dieta pràctica de l'època, clarament insuficient, i el pressupost amb una dieta òptima. I després identificar els efectes que sobre el benestar i la salut de les famílies obreres podia tenir la major o menor cobertura de les despeses familiars. Quina és la hipòtesi d'aquest estudi? La hipòtesi és que durant la major part d'aquest període, una part important de la població obrera barcelonina no podia cobrir satisfactòriament el pressupost pràctic i encara molt menys l'òptim. Fet que tenia, naturalment, conseqüències negatives per al seu benestar, afectant a la seva salut i estat nutritiu, al seu rendiment laboral, al seu desenvolupament físic i a la seva vida social, donant-se destacables disparitats socials de gènere i generacionals. Quins són els resultats que presenta aquest estudi?
de dos tipus. D'una banda, els obtinguts de l'anàlisi del valor nutricional de les dietes pràctiques o habituals i de les dietes teòriques proposades per Cerdà i la seva comparació amb les necessitats nutricionals de les famílies de referència i de cada un dels seus membres. Són uns resultats que mostren la insuficiència i desequilibris d'aquestes dietes i el seu impacte sobre la salut, el creixement físic i l'activitat laboral, allò que dèiem abans. A partir d'aquests resultats, els autors elaboren una dieta satisfactòria, òptima, li diuen, des del punt de vista nutricional per a cada tall seleccionat, que seria la referència més adequada per a l'anàlisi dels nivells de vida de les famílies obreres. I, en segon lloc, els altres resultats, tipus de resultats, a partir de la informació recopilada sobre els salaris de les diferents ocupacions masculines i femenines, han avaluat els autors la capacitat de les diferents famílies obreres de cobrir el pressupost familiar amb la dieta pràctica i amb la dieta òptima. Quins són els resultats obtinguts? Doncs els que ens indiquen que durant gran part del període una bona part de la classe obrera, ocupada en feines poc productives, poc qualificades, no podia cobrir aquest pressupost, especialment si considerem una alimentació basada en la dieta òptima. La situació encara es podia agreujar, naturalment, això ja ho sabem, si per malaltia o per crisi econòmica augmentaven les necessitats o es reduïa el número de dies treballats per sota dels 265 estimats per un any normal, fent encara més necessària l'aportació femenina o condemnant la família a la misèria i a la mort. Penúltima comunicació, espero que tots vostès estiguin bé de salut, es titula Treball i mutualisme a les societats de pescadors de Barcelona, 1864-1925. Una comunicació molt interessant. Del seu autor, Daniel Montaner Pueyo, de la Universitat de Barcelona. Quin és l'objectiu d'aquesta recerca? L'estudi del treball i la salut en el món de la pesca a través de les diferents societats de pescadors constituïdes a la ciutat de Barcelona entre 1864 i 1925. De quin punt de vista, a partir de quina premissa parteix? Doncs de la desaparició dels gremis de mar el 1864 i la transformació d'aquests gremis en noves societats. A finals del segle XIX, el sector pesquer barceloní experimenta un significatiu creixement a causa, d'una banda, de la liberalització de la pesca del bou, que era més eficient que els arts tradicionals, i de l'altra, la migració cap a Barcelona de molts pescadors procedents d'altres indrets de l'Estat, atrets per les necessitats de consum de peix de la població barcelonina. El creixement de la pesca a Barcelona va causar un progressiu augment de noves associacions al llarg de les primeres dècades del segle XX, en el llibre de resums en tenen relacionades unes quantes, i l'autor fa especial incidència amb l'aspecte del mutualisme. La prestació de socors mutus va ser una pràctica habitual entre la majoria de societats de pescadors de Barcelona. Les associacions de pescadors confrontades per ideologia, capital i treball o encaminades a defensar diferents arts de pesca, en canvi mantenien el mutualisme com un denominador comú. Era realment una pràctica transversal, fos quina fos la ideologia o els interessos. En la majoria de reglaments i estatuts es feia constar que aquesta funció anava lligada directament al capital disponible en les respectives caixes i llavors parlen de la importància de la bona gestió interna de la societat. I d'aquesta manera arribem a la 12a. Carai, si vaig més bé del temps que jo m'havia proposat. Em sap greu per vostès, de que m'he corregut molt. Anem a la darrera comunicació, que es titula L'aqüeducte de Dosrius, impuls de l'higienisme i salut pública a la Barcelona de Cerdà. I els seus autors són la Sònia Hernández Almodóvar i en David Rovira Pujol del Museu de les Aigües. L'estudi es focalitza en el trajecte, les fases i els períodes de construcció d'aquest aqüeducte, incidint en els precedents històrics de la Societat General d'Aigües de Barcelona i la importància que va tenir per al proviment de la ciutat de Barcelona a través d'aquesta infraestructura. De retruc, i de fet aquesta comunicació podria estar tant en aquesta part més històrica de la sessió com podria haver estat amb la part de documentació de la sessió, tot i que el seu plantejament és més aviat històric, perquè en aquesta comunicació de retruc, a través de la documentació consultada, es vol també posar en valor l'interès
i la potencialitat que té el Fons Arxivístic Històric de la Societat General d'Aigües de Barcelona per a l'estudi de l'abastament d'aigua a Barcelona i la seva àrea metropolitana, un fons arxivístic documental impressionant. Sobre l'aqüeducte de Dosrius, ja iniciat a la dècada dels 60, la canalització de l'aigua d'alta qualitat d'aquest municipi del Maresme fins a Barcelona es va efectuar entre els anys 1868 i 1871 amb una infraestructura de sifons, viaductes i dipòsits d'un total de 37 quilòmetres. El 28 de març del 1871 es va inaugurar a Gràcia, on no, el proveïment de l'aigua de Dosrius, al que s'hi afegiria una dècada després l'aqüeducte del Vallès, de manera que la Societat General d'Aigües de Barcelona, constituïda el 1882, esdevindria l'operador i proveïdor principal d'aigua a la ciutat. A més d'aportar a aquesta comunicació una necessària síntesi del coneixement historiogràfic existent sobre l'aqüeducte de Dosrius, potser la novetat principal d'ella és la complementació d'aquests estudis historiogràfics amb una selecció de documentació conservada a l'arxiu, com deia, de la Societat General d'Aigües de Barcelona. És un fons amb una gran abundància de planimetria històrica que referencien els autors, junt amb el ric patrimoni arquitectònic, ajuda al coneixement de la història de Barcelona i de les seves infraestructures o abastiment, en aquest cas d'aigua, per aquella època. Ja ho veuen, han sigut 12 comunicacions, totes elles han sigut de molt interès i crec que, sent gairebé 13, tenim temps per fer el torn de debats i preguntes que vulguin formular, recordin tant els ponents com a qualsevol dels comunicants. Perfecte. Hola, mira, volia fer una pregunta a la Patrícia Lloberes, en la seva comunicació que ens ha presentat sobre aquesta documentació sobre les històries clíniques de clíniques privades que ja han tancat. Voldria si ens podies explicar amb quina problemàtica us trobeu en l'accés a aquest tipus de documentació pel que fa als investigadors. Quin procediment han de seguir per poder accedir a aquest tipus d'informació? Parla ben a prop. Sí. Doncs la veritat és que no hem tingut cap investigador que vingui a l'arxiu a fer cap pregunta, perquè aquestes històries, les històries clíniques, la llei que regula l'accés només dona accés a la persona interessada, a la persona titular de la història clínica. Aleshores, també pensa que aquestes històries clíniques que tenim són històries clíniques de centres que han tancat en els últims 20 anys i aleshores la majoria de les persones són vives i són elles les que accedeixen. En aquest article que he presentat són les clíniques que estan tancades i que són expedients administratius, amb dades administratives que són els que vam transferir a l'Arxiu Nacional de Catalunya. I a part d'aquests expedients de les clíniques de Barcelona que estan tancades, hi ha aquests altres fons d'històries clíniques de centres que han tancat aquests últims 20 anys de forma irregular i que sí que tenim les històries clíniques. D'aquestes clíniques de Barcelona privades que van tancar als anys 60, 70, 80, com dic en l'article, hem trobat molt poca informació, suposo que les devien tancar, tirar a terra per fer edificis o pel que fos, i hem trobat molt poca informació. Gràcies. Una altra pregunta relacionada amb la primera ponència del matí dels fons de l'Arxiu Municipal.
No sé si... Et veig a l'Oriol Calvet, no sé si hi ha algú més. La Glòria Jimeno no la veig, però volia preguntar si ens podríeu explicar el motiu per al qual la documentació del laboratori municipal no està ingressat a l'Arxiu Municipal de Barcelona. Hola, doncs... La Montse Ruiz. Sí, aquest fons està actualment a l'Agència de Salut Pública perquè en el seu moment el laboratori va passar a les funcions del laboratori, van passar a l'agència i amb ell, amb aquest paquet, va passar al fons. Potser l'Oriol pot ampliar una mica la informació. No, només una informació, que és important que us acosteu molt al micròfon, que a vegades jo no ho faig perquè les persones que ho segueixen amb streaming els costa escoltar les intervencions del públic. I també que us identifiqueu sempre que sigui possible. L'agafo jo? No? Vale, gràcies. Bon dia. La meva pregunta és pels investigadors, aviam que ho miro aquí, la Cristina Borderías o el Xavier Cussó. La pregunta que em ve al cap és aquesta franja d'edat que han escollit tant per el cas d'aquest matrimoni o aquesta família nuclear, analitzar aquest matrimoni entre 30 i 40 i els dos fills de 5 i 9 anys. Aquestes edats, per què? Gràcies. Sí, exacte. Moltes gràcies. L'elecció de la família, d'aquest tipus de família, respon bastant a la documentació original, que ja parla de família, matrimoni, diríem, adult, d'home i dona adult amb dos fills petits, i després també el fet que sigui una família de 4 membres també respon una mica a les dades que hem obtingut a partir dels censos de població, en el cas de la ciutat de Barcelona, i que ens donen aquestes característiques mitges d'una família. I a partir d'aquí, la idea potser futura serà treballar el cicle familiar i veure diferents tipus de família a mesura que va recorregent el cicle familiar, però de moment ens hem centrat en aquesta concreta. Gràcies. Torno a ser jo, tinc més preguntes. En aquest cas, pel doctor Joaquim Maria Puigvert, que ara no el veig. Hola, què tal? Doncs, primer que felicitar-lo per la seva comunicació, que m'ha agradat moltíssim, i m'ha saltat una pregunta en sentir-lo, sobretot pel que fa a la primera part que ha esmentat, dels alienistes del tombant de segle, de la segona meitat del segle XIX, principis del segle XX, sobretot el cas de Rafael Rodríguez Méndez, que ha comentat que deia o reivindicava que l'estudi s'havia de fer en els llibres dels cadàvers, en aquest cas de l'anatomia, estudiar l'anatomia directament, disseccionar els cadàvers, etc. Llavors, la meva pregunta és, per Rodríguez Méndez, que fa aquestes afirmacions, on queda per ell l'ús del teatre anatòmic de la Reial Acadèmia de Medicina i Cirurgia de Barcelona? Ja està, gràcies.
Moltes gràcies. Bé, jo no puc respondre amb exactitud al tema perquè, diguéssim, és un manual que explica el seu contingut. A mi, francament, quan vaig trobar aquesta cita del llibre del cadàver, em va sorprendre una mica perquè, diguéssim, em consta que ja hi havia una pràctica anatòmica important a les facultats de medicina d'aleshores. Però potser era més un element retòric de la seva classe, de posar èmfasi en un ensenyament de la medicina més pràctic. De totes maneres, aquí a la sala, el professor Comellas o Zarzoso, diguéssim, també poden respondre a aquesta qüestió. Sí, en principi, ara tinc que al·ludir a un article que encara està pendent d'aparèixer, fet pel doctor Josep Barceló i per mi mateix, sobre els canvis amb l'estructura de la carrera de Medicina durant el segle XIX i XX. Aleshores, durant el segle XIX hi ha una presència interessantíssima d'assignatures vinculades amb la higiene, però no amb la higiene en un sentit bastant ample, que arriben a la sociologia, en el sentit que el propi Monlau deia que els estudiants de Medicina no només havien d'anar al cadàver, sinó que havien d'anar a les fàbriques, als tallers i al port, i a les cases, per veure quina era la realitat social que haurien d'afrontar. Curiosament, això funciona des de la llei Moyano del 57 fins a l'última reforma grossa que hi ha, el 86, i a l'any 1886 es redueix molt la càrrega docent d'higiene que passa al doctorat i pràcticament aquesta situació roman quasi inalterada fins a l'any 1928, on la higiene passa pràcticament a ser una assignatura de tercer curs. I no hi ha cap més assignatura dintre de la carrera de Medicina, a cap lloc d'Espanya, perquè això és BOE, on s'expliqui. Clar, el que és interessant veure és com la transició cap a l'experimentalisme i cap a la bacteriologia fa que els metges deixin d'interessar-se pel medi. Que aquest era l'objectiu que teníem amb aquest article. I és bastant significatiu que, malgrat que l'Estat crea l'Escola Nacional de Sanitat, perquè té que donar formació postgraduada a nous cossos funcionarials, els inspectors de sanitat i uns altres, que no tenien on formar-se a més que anessin a l'estranger. I això es fa a partir dels anys 15, 20, 25 i durant la Segona República. Però és una de les paradoxes que hi ha i és un tema que, en principi, només la Maria José Wagner, en pau descanse, havia treballat una mica fa uns quants anys. Però és interessant veure com la carrera de Medicina ja al segle XIX i a principis del XX deixa la seva mirada sobre el medi per concentrar-se estrictament en la clínica. Bé, jo li volia preguntar a Jordi Roca, és que no veig el paper, li volia preguntar a Jordi Roca quin és el paper dels metges en les milícies urbanes dels anys que has estat treballant. I això volia saber si es pot posar en relació amb aquesta irrupció dels metges higienistes dels que ha parlat el Joaquim Maria Puigvert. Entenc que els metges d'aquesta segona meitat del segle XIX estan construint un estat en el qual aquesta possibilitat d'activació política de les classes populars ha quedat absolutament controlada, disciplinada i ordenada per el tipus d'hegemonia cultural que imposa l'higienisme mèdic burgès del XIX. Aleshores, em preguntava quin és el paper dels metges, si és que hi ha metges en aquestes milícies urbanes al llarg de la primera meitat del XIX. Doncs sí, realment hi ha metges en aquestes milícies. La qüestió... Vols que l'aguanti jo? No. És que és una mica estrany. No, sí que hi ha... El tema és que no tenim els perfils professionals, és a dir, la documentació que ha generat la milícia i que ha romàs a Barcelona als arxius és escassa comparada amb la d'altres localitats. Per tant, costa molt, més enllà dels anys del trienni, que hi ha evidències clares de que hi ha metges, trobar altres evidències.
i has d'anar de casos particulars. El 1854, en l'epidèmia de còlera, es destaca el cas d'un metge, que és en Jaume Embofill, que ha tingut una actuació molt destacada durant l'epidèmia pel seu caràcter, es diu així, pel seu caràcter filantròpic i d'ajuda als altres, no? I que finirà durant el període de l'epidèmia. I després hi ha molts altres farmacèutics i metges que participen a la milícia, perquè parlant d'ells mateixos se'n fan ressò, que és de Pere Felip Montlau, és l'exemple paradigmàtic. El camí, jo crec que hi ha una evidència molt clara, que és que als anys 20, quan s'acaba el trienni, molts d'aquests metges que han participat a les milícies i que tenen idees liberals s'han d'exiliar. I l'exili passa sovint per Montpellier, perquè és un espai central per la formació mèdica i a Montlau també es veu això a la dècada dels 30. A la tesi de la Marta Cunyat, que recull el dietari de Montlau durant aquests anys, explica tot l'itinerari que fa, no? I Montpellier és una primera parada i després és París. I és molt curiós quines activitats fan en aquest exili. Per tant, per resumir-ho, sí que tenen una presència destacada, no sabem exactament quants, com i per què, sabem només casos particulars i aquests casos particulars venen de les pròpies biografies personals. Però tots els elements fan pensar, pensant en l'exili, que la figura del metge és una figura rellevant a l'hora de socialitzar-se i transmetre les idees liberals en aquest període. I de vehicular també la relació entre les classes mitjanes o classes professionals i les classes més populars. Jo voldria fer, si expressar bé, tres preguntes. Una és en el Jordi Roca, en el professor Puigvert i a Tura Tossell. Jordi Roca, voldria preguntar-li sobre si no s'ha sobredimensionat el paper de la milícia, no només als anys 20, sinó als 30, en tant que hi havia la milícia nacional, la legal o forçada, i la voluntària, llavors una mica de dir fins a quin punt no hi ha una instrumentalització de la milícia nacional com a institució per part, sí, de voluntaris liberals burgesos, tot i el dualisme que a vegades alguns progressistes manifesten contra la milícia nacional, diguéssim, de la forçada, o, com deia Piferrer en el Quadrado, diria que era, quan es queixava de les bullangues del 35, que una cosa era fer la revolució entre uns quants i l'altra era quan hi arribaven els descamisats a la Barceloneta. També en el professor Puigvert fer un comentari i una reflexió i una pregunta. La reflexió és de dir, és interessant la idea que ha comentat de dir com Barcelona acaba sent capitalització o acaba capitalitzant tot el personal mèdic de Catalunya, i se m'ha vingut al cap el cas dels diferents segalars que hi ha al llarg de la història del finals del XIX i principis del XX, i que tots casualment parteixen del Mas Segalar de Sant Domí, actualment Sant Guim de Freixenet, que hi ha els Ramon Segalar, que és el pare del Segalar Estalella, que seran dos germans que estaven molt vinculats a la medicina catalana de finals del XIX. El Ramon Segalar, per exemple, era farmacèutic a la Llacuna, i llavors també hi ha a Barcelona la farmàcia Segalar, a la Rambla de les Flors, crec recordar, i a part també hi ha el Xavier Segalar, que també surt, que va ser metge a Begur, després es va passar a Blanes, es va casar amb la filla del diputat Francesc Carbó i finalment va acabar obrint Nomba Consulta a Barcelona. I llavors era una mica de dir, mentre t'escoltàvem, m'ha fet pensar en tot això, i la meva pregunta en realitat no és ben bé això, sinó també de dir, el que també era interessant era constatar com el punt d'inflexió que és la llei de sanitat, perquè sí que hi ha denúncies d'abandonament de metges en temps del còlera del 34 i amonestacions, i també abandonament d'autoritats, no només de Barcelona, sinó de diferents indrets de tot el territori. I si això després passen casos semblants a la segona meitat del XIX, a mesura que justament es va regularitzant i controlant més tot l'exercici de la professió mèdica. I ja per acabar, i perdoneu-me, una pregunta a Tura Tossell, i és una curiositat malsana, és a dir, l'origen social dels servents, si hi ha una vinculació sociològica en el fet que es dediquin a ser, diguéssim,
no m'agrada dir-ho personal subaltern perquè no sé, no crec que sigui la paraula apropiada, però si els orígens de tot aquests treballadors sol ser diguéssim, del que es podria dir dels marges, de classes socials desafavorides, o si per contra hi ha una certa heterogeneïtat. Moltes gràcies. Merci, gràcies. Em sembla que la pregunta és excel·lent, que és fins a quin punt podem idealitzar o no les milícies. Jo pensava que sí, i la meva opinió ha canviat respecte a això, per qüestions de volum. És a dir, és veritat, tenim molt poques recerques fetes sobre les milícies en el seu conjunt, des de 1820 a 1856, però les evidències són que al marge de la legal, que especificaves clarament que és una milícia obligada, estem parlant que al trienni hi ha més de 3.000 persones, als anys del trienni liberal. Del trienni progressista estem parlant que arriben als 12.000, no tenim dades per al bienni progressista, però clar, articular 12.000 persones i quan en el si d'aquestes milícies hi ha batallons en els que la formació, és a dir, la presència de col·lectius professionals articula el batalló, cas del batalló de la Brusa, cas del batalló de sapadors, o cas dels cossos francs, siguin els voluntaris de Catalunya o els voluntaris de Barcelona, el 1835, 42, 43. Clar, totes són moltes evidències per dir, bé, potser no tots són els radicals que ens estem imaginant, però sí que hi ha un col·lectiu gens menyspreable de classes populars que s'articulen a través d'aquests batallons, que els hi otorga una certa identitat col·lectiva, que es projecten a l'espai públic i que pressionen a les institucions polítiques per intentar jugar un joc, que no és el joc electoral. Perquè, paradoxalment, en els processos electorals, aquesta gent, quan hi podria participar, no hi participa. Però, en canvi, sí que omplen els batallons de la milícia. Què vol dir això? La política per aquesta gent no s'exerceix a través de la urna, sinó a través del fusell, que és el que porten a la milícia. L'altra qüestió és que moltes d'aquestes unitats són retribuïdes si surten fora de la ciutat. Per tant, en situacions de desocupació, molts d'ells hi acabaran entrant. A part d'això, la documentació que comencem a trobar, no perquè els arxius, és curiós a la ciutat de Barcelona, com determinada informació ha desaparegut per complet. I el cas de la milícia és l'exemple paradigmàtic. No tenim informació sobre la milícia, tot és indirecte, a no ser que els fons privats d'alguns d'aquests milicians conserven una part de la documentació. Llavors, aquesta documentació reflecteix molt bé el caràcter de determinades unitats. I jo crec que això té un pes significatiu en aquest pas del temps. I sobretot, el que és molt rellevant són les resistències per part de les elits cada cop més a articular aquests batallons. I quan els articulen, a voler-los fora de la ciutat. Penso al 34, al 35, al 42, al 43, fins i tot al 54. Les resistències a muntar una milícia a Barcelona al 54, quan l'estan muntant arreu, durant setmanes, és bastant increïble. D'acord? I si m'ho permets, torno la pilota amb una pregunta i abans també introdueixo el 34 i el 54, aquells metges que fugen de la ciutat se'ls comunica que perdran la seva feina vinculada a la sanitat de la ciutat de Barcelona. I la pregunta és, en la vostra recerca, com és que no hi ha el còlera del 54? Perquè m'hi fixava ara que la que presentàveu i no sé si hi ha alguna raó de fons que se m'escapa, disculpa'm. Bé, doncs, gràcies per les dues qüestions que has plantejat. Barcelona, capital sanitària, sí, ho he dit, en relació que concentrava, diguéssim, jo penso que molts consultoris d'especialistes, inexistents a la resta de Catalunya, per tant, i clíniques. Per tant, això, evidentment, donava capitalitat a la ciutat. De totes maneres, vull matisar que aquesta capitalitat sanitària de Barcelona respecte al conjunt de Catalunya també està en relació amb altres capitalitats. Un país amb una estructura territorial, amb una potent xarxa de petites i mitjanes ciutats, és evident que hi havia altres capitalitats. Per tant, hem d'estudiar-ho, posar-ho en relació. En bona part, la capitalitat sanitària de Barcelona també estava recolzada amb una altra capitalitat que a vegades ens n'oblidem.
la capitalitat universitària. Fa poc, simbòlicament, ha desaparegut de l'escut de la Universitat, l'escut històric de la Universitat de Barcelona, l'escut de les 4 províncies i de les Balears. És a dir, Barcelona era capital universitària del districte universitari de les 4 províncies catalanes més Balears. Fa 4 dies ha desaparegut aquest escut històric, però ens remet a que els estudiants de Medicina i de Farmàcia de les Balears i de la resta de Catalunya majoritàriament venien a Barcelona a estudiar. Anar a estudiar a Barcelona a finals del 19, començaments del 20, tenia altres implicacions i derivades. És a dir, era un moment d'aprenentatge acadèmic i professional, d'obtenir un títol per exercir una professió, era també un moment de socialització cultural i política, vull dir que també la universitat té aquestes derivades, i és evident que molts d'aquests professionals que venien a estudiar a Barcelona se'n tornaven al seu lloc d'origen a desenvolupar la professió, però molts s'hi quedaven. És a dir, pensem que Barcelona 1900 és una ciutat de 500.000 d'habitants i 1930 1 milió d'habitants. Ha doblat la població. I, per tant, en moltes altres ciutats, i ja no cal dir el món rural, no hi havia les possibilitats de desenvolupament professional que podien haver-hi a la gran ciutat. Per tant, això explica la presència de molts metges d'origen d'altres indrets i de farmacèutics i de veterinaris, diguem-ne que respecte als veterinaris hi ha una cosa interessant que no he tingut temps d'explicar, i aprofito. Diguem-ne, jo havia treballat fa uns anys a l'arxiu de l'Escola de Veterinari de Saragossa buscant la colònia de catalans anant a estudiar a Saragossa a la segona meitat del 19 i del 20. El primer aspecte interessant que em va feliçment tirar per terra a les meves hipòtesis de treball és que Barcelona, Barcelonès i Baix Llobregat eren les dues comarques que produïen més veterinaris de Catalunya. I per tant, no venien del Pirineu ni de les comarques ramaderes, perquè el veterinari estava al servei de l'atenció de l'expansió del consum, és a dir, les derivades sanitàries de l'expansió del consum de la carn i de la llet a la gran ciutat. I, per tant, control d'escorxadors i control sanitari de les vaqueries. I, per tant, això va portar molts veterinaris de fora, però molts ja eren d'origen barceloní, d'origen barceloní aquí a la ciutat. Per tant, aquest és un aspecte important. Per exemple, una farmàcia de les més emblemàtiques d'aquestes modernistes que abans he citat, l'antiga farmàcia Novelles, actual farmàcia Bolòs de la Rambla Catalunya. Bé, doncs, és un cas molt interessant de la farmàcia Novelles, que l'any 26 es traspassa i l'adquireix un farmacèutic d'origen olotí, farmacèutic i botànic, Antoni Bolòs. I, per tant, és la presència d'uns farmacèutics d'origen garrotxí a la ciutat des de 1926 fins a l'actualitat. Per tant, evidentment, aquest tema de la capitalitat i de les capitalitats crec que és un tema de gran interès. Respecte a la llei Sanitat del 55, són tantes les limitacions d'aquesta llei que algunes ja les he dit i tu altres no. És evident que hi havia moltes incongruències. De fet, la nova llei de Sanitat del 1904 recull ja les deficiències i és un grau més de professionalització. Les inspeccions ja més professionalitzades de sanitat en l'àmbit provincial, etc., i en l'àmbit de les ciutats. Per tant, hi ha moltes incongruències i limitacions en aquesta llei de sanitat del 55. Que els metges abandonessin la ciutat quan se'ls requeria més, evidentment això estava sancionat en l'opinió pública i per tant eren sancionats moralment. I la prova és que també la medicina al llarg del segle XIX va honorar els metges que morien en servei.
És a dir, per exemple, i reconnectant amb l'esplèndida ponència d'en Jordi Roca, doncs, per exemple, és molt interessant veure com els metges que varen morir donant atenció als malalts de febre groga durant el trienni hi ha un lloc de memòria en el cementiri vell de la ciutat, un obelisc destacant amb noms i cognoms les seves aportacions. Per tant, aquesta és l'altra cara de la moneda. Tu has plantejat l'abandó d'uns professionals, però diguem-ne, hi ha altres professionals que, com ha passat ara, diguéssim, en temps de la pandèmia actual. Bé, responent a la pregunta sobre el servei domèstic, no tinc la informació per tota l'etapa, però sí que per mitjans del segle XIX s'han conservat uns padrons de l'hospital on es registren tots els treballadors i sí que puc veure que el perfil sociodemogràfic de les treballadores i els treballadors del servei domèstic de l'hospital és similar al del servei domèstic de les cases particulars de Barcelona. Són treballadores joves, solteres i a més d'origen rural, venen de petits pobles del Pirineu o de llocs on predomina una estructura agrària. Per tant, tot sembla indicar que sí, que són persones que venen que tenen una extracció social humil, que venen de classes treballadores. I a més hem de pensar que les mateixes expòsites de l'hospital, és a dir, noies òrfanes o abandonades, eren col·locades com a criades a cases particulars, però també eren empleades com a criades al mateix hospital, el que corrobora realment que són dones que venen d'extraccions humils. I a més, el salari d'aquestes dones és similar al del servei domèstic de les cases de Barcelona o inclús inferior. Per tant, és que estem parlant de treballs molt, molt similars. Sí, responent a la pregunta del Jordi Roca, és veritat, es podia haver estudiat la del 54, la del 65, la del 70, i no discuteixo que jo hagués estat molt interessant i simplement que vam dir prioritzem, a veure, i ens ha faltat espai perquè d'informació se'n disposava tanta que fins i tot ens hem quedat sorpresos. I, bueno, el fons el tenim a l'arxiu, si t'animes pots venir. I aprofito per fer un matís sobre fons de... Justament també en l'arxiu tenim, ara parlo de memòria i no vull assegurar, sobre la milícia tenim peticions per raons de mèrit que es fan a la Diputació i crec recordar que és del 1840-1843. Hi ha unes 3 o 4 capses amb diferents peticions. O sigui que pots sumar això en el fons migrats, que si vols també algun dia venir a consultar, això també està obert al públic. Gràcies. Merci, la veritat és que bona part del fons el conec i per als anys 40 i per als anys 50 es farà un ús de reivindicar una mena d'expedient de si has participat o no a la milícia, que això era una mena de salvaconducte per intentar promocionar professionalment o almenys en l'àmbit polític, diguem-ho així. I això tenim documentació sobre això. El que ens resulta difícil és trobar la documentació sobre la pròpia organització de la milícia. Però aquesta documentació seria molt útil per reconstruir els perfils sociològics i personals de tots aquells que hi han participat i sobretot d'aquells que en volen fer ús a posteriori per explicar que jo tinc aquest mèrit, que me'l contin, que això és important. I això ho veiem sobretot al 42-43, em sembla, no, el 40-41 i el 54, que és una cosa que no deixa de ser molt sorprenent. Moltes gràcies per la referència. El tema de les minyones de la Santa Creu és interessant per dues coses. De fet, la Santa Creu inventa un sistema, que és les darreres, que són ordres terciàries, que a tot Catalunya neixen com a bolets aquest tipus d'ordres i ara els han beatificat a moltes de les fundadores. I l'estratègia és sempre la mateixa, era reclutar noies de famílies camperoles, normalment en zones de la Carlinada, i
o bé posar-les com a novícies i després integrar-les dintre del que era l'atenció hospitalària, o bé això, casar-les o recol·locar-les en famílies de cases bones. Aleshores, la terminologia és interessant perquè es fa servir el concepte de mosso per als homes, el mosso és el manelic, s'aplica també dintre la literatura de l'hospital, i les criades, que són, de fet, les minyones, que són a l'esglaó més baix de tota l'escalafó, perquè amb algunes sí que les promovien en un moment donat als noviciats d'aquest tipus d'ordres. Fins al punt que aquesta estructura es manté pràcticament igual fins a l'any 36, on es planteja que els Mossos i les minyones no estiguin només a dispesa i moltes vegades sense salari, sinó que se'ls té que retribuir i fer una jornada laboral normal. Males llengües diuen que diríem que els frares i monjos de Sant Pau i algun altre que van desaparèixer el 36 en manos de la FAI eren alguns que tenien comptes pendents precisament per la manera com tractaven aquest tipus personal. Vull dir, aquest personal està pèssimament tractat, igual que determinats malalts. Però sobretot s'ha de tenir en compte això, que l'estructura de la Santa Creu era una màquina de reclutament de gent, diríem, afí, sobretot el catolicisme més integrista, perquè, clar, les bones famílies de Barcelona no volien tenir arrels revolucionàries a les cuines i als altells de les cases. Jo volia plantejar un parell de qüestions, no sé si anaves a donar... És que com que prou feina sí m'hi veig, perquè els focus em venen a la cara, no sé si algú estava a punt de parlar o no. No sé si hi és en Ramon Grau sobre les... sí, ara veig un braç. Hola, Ramon. Sobre les 4 paradoxes aquestes que has plantejat d'en Cerdà, constantment amb la lectura del resum hi ha una sensació com de voler i doldre, no? I més enllà del plantejament d'haver-les visualitzat, quina explicació li dones tu per part de Cerdà de tenir aquestes actituds o aquests posicionaments o aquests mostrejos que per una banda fa i es planteja una cosa i per l'altra banda, paradoxalment, n'hi ha una altra. Vull dir, si pots ampliar una mica més sobretot el per què d'aquestes paradoxes. A veure, quan un inscriu una comunicació li posa un títol i llavors el títol diu paradoxes i aleshores a l'hora de fer el resum doncs he volgut deixar les paradoxes, almenys 4 paradoxes, la 5a ha quedat una mica oculta i és la que... Demano excuses. No és culpa teva. Hi ha, diguem-ne, 2 nivells en aquesta comunicació. Un és l'exploració de l'obra de Cerdà. Cerdà, la imatge que s'ha anat difonent i consolidant de Cerdà és com un geni utòpic que fa una invenció de cop, que és una obra molt coherent. Bé, jo crec que l'obra de Cerdà és molt coherent, però aquesta coherència es produeix en un procés i el procés està marcat per unes conjuntures polítiques, unes oportunitats polítiques que marquen unes prioritats a cada moment. Aquestes prioritats les ha de servir amb una gran creativitat, amb una gran autoexigència, però sempre aquesta autoexigència va en contra del calendari. Per tant, per exemple, el plànol topogràfic té uns defectes que jo he pogut analitzar gràcies al fons Cerdà, als plànols del fons Cerdà que es conserven a l'Arxiu Històric de la ciutat de Barcelona. Per tant, per una banda, aquestes paradoxes són el resultat, sí, d'aquest quiero y no puedo, si vols, però sí que puedo, i aquest és el missatge positiu. Aleshores, en el cas de la invenció de l'Eixample com un hàbitat de baixa densitat, hi ha una necessitat conjuntural, que és la d'aprofitar el cop de 1854 per demolir les muralles i unir, si més no virtualment, la ciutat central amb tots els suburbis del Pla de Barcelona. Per tant, hi ha una necessitat conjuntural. Ara bé, aquesta necessitat conjuntural
és transcendida per Cerdà pel seu gran estudi de les condicions de l'hàbitat. És interessant i és una paradoxa que, havent acabat la seva memòria del Pla d'Eixample el 1859, continuï estudiant i aprofundint, i que aquest aprofundiment es produeixi a la teoria general de la urbanització. La meva hipòtesi és que si 1854-55 és el moment en què la prioritat aparent és satisfer les necessitats higienistes, perquè tenim l'epidèmia just acabada, però això no ho pot projectar sobre la ciutat existent, quan un cop ha triomfat el seu projecte d'Eixample i s'està ja començant a construir l'Eixample, ell torna a mirar la ciutat vella. És a dir, la meva hipòtesi és que la teoria general de l'urbanització, per una banda, és una síntesi de totes les seves teories, però el segon volum, que és el volum d'estudi de Barcelona, és pensant que encara serà capaç de fer la reforma interior. I, per tant, fa un estudi aprofundit d'aquest hàbitat tan corromput. Aquestes són les paradoxes internes. Jo crec que el procés va marcant unes prioritats i ell va aplicant la seva creativitat i la seva capacitat de treball en cada moment a allò que és prioritari. El 1859, un cop aprovat el Pla d'Eixample, que l'hàbitat sigui tan poc dens ja ha deixat de ser prioritat perquè els militars ja n'estan vençuts. L'altra gran paradoxa és que, sent aquest pla de baixa densitat resultat d'una conjuntura política i havent estat no aplicat a començar per ell mateix, continua sent un producte cultural que ens pot inspirar en l'actualitat. I aquesta per mi és la cinquena paradoxa, la paradoxa de la història. Que tot i basar-se la seva projecció de la ciutat en la teoria dels miasmes, un cop han passat els miasmes, ha vingut la microbiologia, però finalment ve un Covid-19 que en el que el contagi atmosfèric torna a ser important i, per tant, torna a posar en relleu que potser aquella idea dels àmbits domèstics orejats i grans en capacitat per cada individu i pel grup familiar continua sent una cosa rellevant. I això aniria en contra, diguem-ne, de les tendències de la major part del segle XX, que és, a mesura que s'ha anat mecanitzant la llar, anar estalviant espai, anar-la reduint. Aquesta fam d'aire, aquest nou prestigi de la casa isolada, aquest prestigi de les terrasses, tot això ens torna al món d'idees de Cerdà. No sé si és massa extensa la resposta, però una mica la comunicació anirà per aquí. Gràcies. Falten 5 minuts per les 2. Em sembla que ho deixem aquí i a les 4 ens hi tornem a posar. Bon profit. Gràcies. Adéu, que vagi bé. Fins després.